Com estan? Donem el tret de sortida a l'edició nit del Comarca Informatiu. Ara, la informació de proximitat pren tot el protagonisme. Comencem. Radars pedagògics troben cotxes que van per dins de Ribes a 120 km per hora, a 120, i l'Ajuntament hi vol posar fre. Mai millor dit, és diumenge, és dimecres 15 de maig de 2023 i aquests els titulars del dia. Un radar pedagògic instal·lat a Ribes de Freser detecta cotxes circulant a 120 km per hora al centre de la vila, quatre vegades més que el permès. L'Ajuntament instal·larà mesures per reduir la velocitat per incrementar la seguretat en carrers com el de Sant Quintí o la carretera de Puigcerdà. S'estudia també la instal·lació de radars sancionadors. El gerent de l'Hospital de Can Davant explica als alcaldes del Ripollès l'aliança de la C-17, un instrument que hauria de millorar l'atenció dels pacients. Sobre la taula s'han posat els reptes que ha d'assumir la comarca en aquest àmbit i sobretot pel que fa a la pediatria. En els pròxims dies es podrien produir novetats. L'ou sobremullat, els usuaris de l'R3 tornen a patir incidències a la línia. Un fet que, segons la plataforma El Ripollès Existeix, demostra que és la línia més desatesa històricament i reclamen inversions per capgirar la situació. Argumenten que els polítics, i més després de les eleccions, hauran de donar explicacions i resposta a les necessitats de la línia. Planoles acollirà aquest cap de setmana una nova edició de la Batega, el BAC, que coronarà la dècada de vida. L'organització proposa 5 distàncies i esperen comptar amb uns 300 corredors com l'any passat. Les proves es disputaran tant el dissabte com el diumenge i també hi haurà un espai dedicat als infants. Comencem amb l'informatiu a Ribes de Freser, on l'Ajuntament instal·larà mesures reductores de velocitat al centre del municipi. Forma part de la seva lluita contra els vehicles que circulen massa ràpid pels carrers del nucli urbà i en aquesta línia el consistori ha instal·lat temporalment i de forma mòbil un radar pedagògic per veure quines velocitats assoleixen. I els resultats han sorprès el consistori. El radar pedagògic de Ribes de Freser ha registrat vehicles a velocitats tan grans com 120 km per hora, quatre vegades més del que està permès. El consistori ha estat instal·lant l'aparell a zones de pas, com la carretera de Puigcerdà o el carrer de Sant Quintí, entre altres, per intentar veure quines són les velocitats pel nucli del municipi i estudiar si cal implementar mesures reductores de velocitat. Tenint en compte que en aquest cas va ser un pic, però si aquests pics són reiterats, doncs és evident que ens veiem obligats a fer aquestes modificacions. La carretera de Puigcerdà i el carrer Sant Quintí és dificultós, és molt dificultós, perquè malgrat hem demanat moltes mesures reductores de velocitat, al final el que ens fa parar aquesta reducció de velocitat són els cotxes que hi ha, perquè és un carrer i una carretera que depèn del Ministeri, i tenim certes dificultats, tenim moltes dificultats perquè ens ajudin a aplicar, o ens donin el vistiplau d'aplicar aquestes mesures reductores. Entre les idees que té el consistori hi ha la instal·lació de radars sancionadors, però el cert és que de moment encara s'està en la fase de recollida de dades. Un cop fet, s'elaborarà un informe que es presentarà a les autoritats competents per instar a implementar mesures que permetin reduir la velocitat als vehicles que estan de pas a Ribes de Freser. Deixem de parlar de control d'accés per càmeres perquè els Mossos d'Esquadra demanen més eines per detectar la delinqüència que arriba al Ripollès des de fora i per això voldrien que s'implementessin càmeres de videovigilància als accessos de la comarca. Alguns territoris veïns ja compten amb algun d'aquests mecanismes de seguretat, que és el cas de la Garrotxa, i des de la comissaria del Ripollès creuen que en el cas nostre, en el cas de la nostra comarca, també serien de molta utilitat. L'àrea bàsica policial del Ripollès demana càmeres de videovigilància als accessos i vies ràpides de la comarca per millorar la seguretat. Des de la comissaria dels Mossos fa temps que reclama incrementar les eines per controlar la delinqüència que ve de fora de la comarca i creuen que instal·lar càmeres de videovigilància com ara lectors de matrícules seria una bona manera d'evitar que els problemes vinguin de fora. Sí, sempre ho hem dit, que nosaltres quantes més eines tinguem a l'abast, ens ajuda moltíssim a l'hora de poder desenvolupar la nostra feina.
Bé, sí, portem temps, això, demanar, és una qüestió, diguem, dels ajuntaments, del Consell Comarcal, però bé, nosaltres ens ajudaria molt i estaríem vull dir, encantats en que es posessin a funcionar aquestes càmeres. Com apunta Manzano, engegar un projecte així depèn sobretot del finançament dels ajuntaments i de que el Consell Comarcal pugui voler-ho tirar endavant. Pels Mossos, els llocs ideals serien les vies ràpides, l'entrada i sortida de la C-17, la rotonda dels túnels de Collabós i també algun punt de la Nacional 260 per la banda de la Vall de Ribes. Mentre al Ripollès aquest projecte encara està a les beceroles, a territoris veïns s'han posat en marxa diversos lectors de matrícules amb aquesta funció. Els temes de seguretat, i parlem d'un altre que també preocupa en aquest cas, que és el del món de la salut i concretament la falta de professionals que preocupa alcaldes i alcaldesses de la comarca. De fet, aquest és el tema que ha copsat el ple d'aquest mes de maig. Els ajuntaments han mostrat la seva preocupació, el gerent de l'Hospital de Can Davant, sobretot en un àmbit concret, en l'especialitat de pediatria. El doctor Joan Graner ha recollit les peticions i ha assegurat que l'aliança amb l'Hospital de Vic els pot ajudar a millorar alguns serveis de l'hospital i que aviat, assegura, hi haurà novetats. El debat sobre el plantejament de la salut pública a Catalunya i a la comarca del Ripollès ha copsat el ple del Consell d'Alcaldes i d'Alcaldesses d'aquest mes de maig. La sessió va comptar amb la presència de Joan Graner, gerent de l'Hospital de Can Davant, qui va presentar el pla estratègic de la institució per als pròxims 4 anys. Una intervenció que va servir perquè els alcaldes i alcaldesses obrissin el debat sobre quins són els reptes que ha de fer front la comarca en termes de salut i sobre la falta de recursos que pateix, sobretot en la àmbit de pediatria. Tenim uns problemes de salut bastant importants en tema de falta de professionals, en tema de falta de pediatria, en tema de moltes vegades de moltes mancances que visualitzem dia a dia, tant en les nostres àrees bàsiques com en el mateix hospital. I un problema que jo crec que hem manifestat tots els alcaldes, que és el tema de la pediatria. Bueno, també s'ha compromès, no?, amb que en breu ens donaran notícies, perquè crec que és una cosa que evidentment, tota la gent, tota la població es dirigeix als alcaldes, som els primers, no?, els que estem a les trinxeres, no?, i per tant ens toca escoltar els nostres habitants i, bueno, hi ha hagut aquest compromís, no?, de dir que en breu hi haurà notícies de tot el servei de pediatria de la comarca i esperem que sigui així. El doctor Graner ha recollit les preocupacions dels ajuntaments i ha avançat que aquest dijous hi ha programada una reunió de comitè de direcció conjunta entre l'Hospital de Can Davant i de Vic, on es posarà sobre la taula el Servei Territorial de Pediatria amb l'objectiu d'avançar dins d'aquesta línia. En l'àmbit sanitari, les places públiques de la residència municipal de Camprodon s'incrementen gràcies al conveni de l'Ajuntament amb la Generalitat. El ple d'aquest mes de maig ha aprovat la pròrroga de l'acord amb l'executiu català, per la qual cosa la conformitat s'estendrà fins al 2027, quan s'haurà de tornar a revisar per concretar si es vol seguir amb aquest conveni o no. La residència geriàtrica municipal L'Hospital de Camprodon té 33 places públiques i 17 de privades, però l'Ajuntament acaba d'aprovar la pròrroga del conveni amb la Generalitat per passar a les 38 places públiques i a les 12 de privades, un canvi que ha d'afavorir les famílies, que es podran beneficiar d'aquest suport econòmic que ofereix l'executiu català per al pagament de la quota mensual dels serveis que presta el centre. Per tant, la protecció de la Generalitat en detriment dels privats serà més alta i, per tant, portaran quasi bé la vora del 1 milió d'euros i la resta, evidentment, ho aporta l'Ajuntament de Camprodon. I després hi ha la segona part, que, com bé deies, que és, no hem parat aquí. Com bé sabeu, tenim unes pèrdues aproximades d'uns 300.000 euros al geriàtric i el que volíem era intentar donar un plus en aquest geriàtric i el que hem fet és al departament demanar-li 2 places més, a veure si ens les autoritzen, això té tot un procés i és llarg, i 3 places més de centre de dia que també tenen un procés llarg. El conveni amb la Generalitat s'ha passat per ple i ha comptat amb la unanimitat dels presents, per la qual cosa l'acord es prorroga fins al 2027. Ara és el moment de la publicitat i tornem de seguida. Fins ara.
Segona part del Comarca Informatiu, enèsima setmana tràgica a l'R3. Després del robatori de coure a Montcada, que encara afecta els trens d'aquesta línia i que no permet que s'arribi a Barcelona, ahir també hi va haver afectacions en la circulació entre Ripoll i Vic per un problema tècnic. Des del grup El Ripollès Existeix es reclamen més inversions i es continua lamentant la situació. Tot i el traspàs de Rodalies que s'ha d'efectuar a curt termini i les diverses inversions que s'han fet a la R3, la línia continua tenint problemes. L'episodi de robatori de coure d'aquest passat cap de setmana a Montcada encara porta cua. Els trens de la línia encara no surten ni arriben a la capital, Barcelona. La circulació només va de Puigcerdà fins a Montcada-Ripollet, punt a partir del qual cal agafar un bus que fa la resta del trajecte, un inconvenient per als usuaris que, a més, lamenten no estar prou informats. Cuando me he encontrado ya con el billete de tren, me han dicho que el tren que no funciona y entonces me han empezado a explicar alternativas, pues un metro, ahora un autobús y otro tren hasta que llegue a Vic, con lo cual lo que iba a ser aproximadamente, no llegaba a 2 horas, pues puede llegar a ser hasta 3 largas, más o menos, espero llegar a la reunión. No es la primera vez que pasa este tipo de inconveniente, la semana pasada pasó un inconveniente que se quedó el tren 1 hora más por un problema en Montcada, creo, entonces sí es algo incómodo que nos afecta a todos los usuarios. A tot això, aquest dimarts, entre Vic i Ripoll s'hi va sumar un nou problema, ja que es va haver d'interrompre la circulació entre aquestes dues ciutats per manca d'energia a la catenària. Tota la situació porta un extrem insostenible i des del Ripollès es reclamen solucions i inversió una vegada més. Exigir a les dues administracions, el Ministeri de Transports i la Generalitat, que es posin d'acord, que es responsabilitzin i que de veritat que facin les inversions necessàries perquè és un desastre, perquè hi ha milers de catalans que necessiten aquest servei i que van molt mal servits. Des del Ripollès Existeix lamenten la inestabilitat governamental que no permet encarrilar les mesures necessàries i esperen que les eleccions d'aquest diumenge passat no paralitzin de nou el país, per tal que es pugui posar fil a l'agulla i aconseguir noves oportunitats per millorar el servei de la R3. I pel que fa a la mobilitat a peu, que a vegades és més ràpida que el Rodalies, Queralbs ha rebut una subvenció de 50.000 euros per millorar el camí vell que comunica el municipi amb Núria. Es tracta d'un sender molt transitat i per això necessita actuacions de mitigació de l'erosió i de reconstrucció. L'equip de govern treballa per tirar endavant el projecte i començar les obres el més aviat possible. Queralbs durà a terme actuacions de mitigació de l'erosió i de reconstrucció del camí històric que comunica el municipi amb Núria. El camí vell és considerat un clàssic entre els senders del Pirineu, per la qual cosa és habitual trobar gran quantitat d'excursionistes. El centenar de visitants, que cada any decideixen fer el recorregut, produeixen desgast al terreny. Davant d'aquesta realitat, el consistori ha decidit tirar endavant obres de millora i reconstrucció. El camí de Núria és un camí tradicional, és un dels camins, crec que diria, més transitats d'Europa, o un dels més transitats, per no dir el que més, i aleshores és un camí que, esclar, com que hi transita tanta gent, té un desgast molt important. Aleshores hem fet una... crec que hem de ser agosarats, perquè és un bé patrimonial històric del nostre municipi, i gràcies, diríem, a les subvencions del Parc Natural ens hem pogut acollir. Primer vam haver de fer, lògicament, un informe íntegre de tot el traçat per saber quines necessitats tenia, i aleshores ho anem subdividint, perquè, esclar, necessitaria d'una dotació d'inversió important. Per executar les obres, el consistori ha rebut una subvenció de 50.000 euros del Parc Natural, els quals seran destinats íntegrament al projecte. I ja estem en el procés de licitació i ja ha sortit, diríem, l'empresa que ho realitzarà, i aleshores estem fent el tràmit ja de les notificacions per dir-los i perquè comencin a executar el més aviat possible. L'equip de govern treballa per tirar endavant el projecte de millora i reconstrucció del camí vell de Queralbs a Núria amb l'objectiu de començar les obres abans possible. Thank you.
Serà un cap de setmana de curses. A Planoles, el gran protagonista serà la Batega al Bac, que arriba a la desena edició amb una proposta de 5 distàncies. El dissabte serà el torn de la vertical i diumenge la trail, l'esprint i la short en seran les protagonistes. Enguany també es manté la cursa Marrec per als més petits i la jornada es completarà amb activitats pels infants. Torna la Batega al Bac a Planoles. La cursa que transcorre pels racons més amagats de la Vall de Ribes ja ho té tot a punt per celebrar la seva desena edició aquest cap de setmana. El dissabte serà el torn de la vertical, una cursa curta però exigent i amb un desnivell considerable, apte només per als més valents. El dissabte arrenquem amb un quilòmetre vertical, que és el mateix recorregut sortint de Marista fins a Costa Pupilla, un vertical exigent i maco de fer perquè és molt sota bosc, quasi tot el recorregut, i bueno, i en 4 km i mig s'ha de fer un desnivell de 1.040 metres. La tarda del dissabte es complementarà amb activitats gratuïtes per als més petits que es desenvoluparan a la plaça del Casino. El diumenge ja serà el torn de la resta de les proves. A les 9 del matí es donarà el tret de sortida a la trail de 23 quilòmetres des de la plaça 1 d'octubre. I mitja hora més tard, a 9:45, serà el torn de l'esprint de 16 quilòmetres. A les 10 sortiran els participants de la short de 8 quilòmetres i 5 minuts més tard tancaran el circuit de sortides als més petits. Totes les curses descobreixen els racons més amagats de la vall i transcorren per la zona Obaga, tot passant per rierols. Enamorat de la Obaga de la Serra de Montgrony, perquè, bueno, perquè per al terreny, per als llocs on es passa, per al sotabosc, pels torrents i els corriols que hi ha, que són, i llavors, clar, per exemple, la trail, carena tota la Serra de Montgrony, i és des de la Covil fins a Roc de Llamps, té unes vistes del Pirineu, encara nevat, maquíssimes, no? I bueno, i passant també ja les últimes edicions, passem per Navà, per un recorregut també que vam afegir, i és molt maco. L'organització espera repetir la inscripció de l'any passat, que es va moure al voltant dels 300 corredors i corredores, tot i que reconeix que el calendari tan atapeït de curses de muntanya ha fet que els últims anys la participació hagi anat a la baixa. Parlem del bàsquet 3x3. És una modalitat que juga a mitja pista i que té un ritme molt més alt en partits de com a màxim 10 minuts. En Nil Bartés i l'Arnau Nava són dos campdevanolencs que s'han proclamat campions de Catalunya d'aquesta disciplina. Ho han fet amb el Club Bàsquet Vic. Els dos jugadors compaginen les participacions en aquests tornejos amb els entrenaments i partits amb els seus respectius equips. Nil Bartés i Arnau Navas són campions de Catalunya de bàsquet 3x3. Els campdevanolencs juguen amb el Club Bàsquet Vic i fa temps que també participen en tornejos d'aquesta modalitat. Amb dos companys més van aconseguir arribar a les finals del Campionat de Catalunya de clubs i guanyar-les. A més, aquesta setmana van quedar tercers a la Lliga Universitària disputada a Jaca, enfrontant-se equips de tot Espanya. Fer el canvi de mentalitat per passar del bàsquet tradicional al 3x3 no és fàcil, però és qüestió d'adaptació. És molt diferent. Jo crec que una cosa bona que tenim i que ens ha fet guanyar és que entrenem cada setmana entrenem dos dies. Tenim la sort que hi ha un entrenador d'una acadèmia, la 3x3 Academy, que entrenem dos dies a la setmana a Vic. I clar, això ens ha ajudat molt perquè hi ha moltes diferències al 5x5 i hàbits que tenim del 5x5, el 3x3 no els podem fer perquè no és bo. Les principals diferències, més enllà de fer servir només la meitat de la pista, rauen en el triple, que compta el doble que una cistella sota el cèrcol, i la intensitat, que és molt més elevada al tractar-se de partits a 10 minuts o a 21 punts. L'exigència física és un dels punts determinants d'aquest esport. Físicament també és molt més exigent, són pràcticament 10 minuts sense parar, i, bueno, o 21 punts, que és 10 minuts 21 punts, sí. Però és això, que al ser tres jugadors també hi ha molt més cansanci i també doncs, és el punt del 3x3. El 3x3 és una modalitat que s'ha anat professionalitzant en països asiàtics, però que aquí encara té marge de creixement. Les federacions, els patrocinadors i els jugadors cada vegada s'interessen més per aquesta disciplina. L'Arnau i en Nil, de moment, volen continuar agafant experiència i és per això que tenen previst apuntar-se a diferents tornejos durant l'estiu. Aquesta era l'última peça de l'informatiu. Com sempre, ara recapitulem.
Un radar pedagògic instal·lat a Ribes de Freser detecta cotxes circulant a 120 km per hora al centre de la vila, quatre vegades més que el permès. L'Ajuntament instal·larà mesures per reduir la velocitat per incrementar la seguretat en carrers com el de Sant Quintí o la carretera de Puigcerdà. S'estudia també la instal·lació de radars sancionadors. El gerent de l'Hospital de Can Davano explica als alcaldes del Ripollès l'aliança de la C-17, un instrument que hauria de millorar l'atenció dels pacients. Sobre la taula s'han posat els reptes que ha d'assumir la comarca en aquest àmbit i sobretot pel que fa a la pediatria. En els pròxims dies es podrien produir novetats. L'ou sobremullat, els usuaris de l'R3 tornen a patir incidències a la línia. Un fet que, segons la plataforma El Ripollès Existeix, demostra que és la línia més desatesa històricament i reclamen inversions per capgirar la situació. Argumenten que els polítics, i més després de les eleccions, hauran de donar explicacions i resposta a les necessitats de la línia. Planoles acollirà aquest cap de setmana una nova edició de la Batega, el BAC, que coronarà la dècada de vida. L'organització proposa 5 distàncies i esperen comptar amb uns 300 corredors com l'any passat. Les proves es disputaran tant el dissabte com el diumenge i també hi haurà un espai dedicat als infants. Els deixem ara amb el temps. El dia Comarques de Girona i després del programa esportiu Tot Rodó. Nosaltres tornem ja demà a les dues. Gràcies per la seva atenció i bona nit. Que vagi bé. Ah.